L'estiu de 2013, els espeleòlegs Vicent Sanchis i Rebeca Díaz van localitzar diverses restes òssies en una zona mai abans explorada de l'avenc de Joan Guitón, un avenc situat al terme de Fontanars dels Alforins, al sud de la província de València. Des de fa temps estem dedicant-se a revisar cavitats ja conegudes i, de fet, aquests treballs han donat més d'un quilòmetre de nous metres de desenvolupament i situar-la en la tercera cavitat més profunda del País Valencià. A banda d'això, topografiem la cavitat i realitzem un estudi espeleològic que publiquem en revistes especialitzades. La trobada va ser de forma casual, estàvem explorant una galeria que era inèdita i al final van trobar unes restes, uns ossos. Clar, la nostra impressió era que podia tindre un cert interès per la situació, la profunditat i el fet que era una galeria que no havia estat, o sigui, no tenia un accés a ella directament. Aleshores, aquest interès va fer que ho comunicàrem al Servei Arqueològic mitjançant Agustí Ribera. Ell ho va ficar en coneixement d'Alfred Sanchis del Museu de Prehistòria de València i vam veure que tenia molt d'interès cara a la seva especialitat. Des del museu el que vam fer va ser veure que tenia una certa importància i ho van transmetre a especialistes perquè ho corroboren com així ha sigut. És a dir, som un pas més de la cadena, però sense la qual, si falla un eslabó o altre, ja no funciona. De tal manera que al remat, entre tots, es fa que aquestes troballes estiguin a l'abast de tots. A nivell personal és omple de satisfacció perquè és una cosa un poc única. Suposa que al ser una troballa que està en el nostre territori, en l'àmbit d'actuació del museu, és una cosa singular i molt interessant i molt important. I avencs com este es coneixen per la zona? Bé, home, tan fondos no, però sí que hi ha alguns. Estan l'avenc de Figuerols i el de Carrilades, que estan en aquesta mateixa serra, no està molt lluny, a 2 quilòmetres o un poc més. Però, vamos, tan fondos no. I alguns aficionats locals de l'espeleologia el van retrobar i després el grup que fa uns 8 o 10 anys, el grup de Beneixama, va ser el que va fer este plànol. Sí, precisament així es veu un poc la secció de l'avenc i es veu un poc la fondària, que té més de 150 metres de fondària. I aquesta és la boca per on han entrat els espeleòlegs i també els diferents trams. Jo crec que és un avenc de molta dificultat i sembla que és en aquesta zona així del fons, en una petita galeria on es troben les restes del feli. Per arribar allí és el pou de 46 metres, que té una amplària mitja d'entre 80 centímetres i 1 metre, i realment és una caiguda lliure. Després baixem una rampa molt pronunciada de pedres que està desmoronant-se i arribem a una zona ja més estreta que n'hi ha que passar en oposició. Després arribem a una zona de blocs grans que fa en rampa que ens conduís ja a lo que és el pou gran. Allí ja baixes en tirades més llargues a menys 122. Baixem un pou de 9 metres i sabem clavar ja per una zona de gateres un poc més estreta fins l'últim, la via del P43. D'allí sabem colar ja per el forat que du a la galeria on estava l'animal i res, després de 2 estretors, algun susto que altre, ja ben arribat. Bueno, ya hemos llegado al lugar donde se encuentran los restos. Es un lugar muy estrecho y va a ser complicado grabar. Los restos se encuentran, están ahí. Está lleno de barro. Bueno, ahí vemos los metacarpos con los carpos. Ahí. Eso es lo que parece el radio y la ulna, o sea que estarían en conexión anatómica. Ahí están las costillas y las vértebras. Aquí estaría, esto es la escápula. Y bueno, parece que debajo hay más restos.
y en principio no se ve el cráneo. A ver si hay suerte y está debajo. Vamos a extraer ya los huesos. Están en un lugar muy reducido, están muy amontonados y bueno, vamos a intentar recogerlos por unidades anatómicas. Nos hemos puesto unos guantes porque como queremos luego datar los huesos y hacer análisis, pues para no alterarlos. También los vamos a recoger junto con el sedimento porque se encuentran húmedos y bueno, pues vamos a proceder en ello. A ver. Por abajo se meten los restos, se ve ahí la columna vertebral, se ve que se mete para abajo. A ver, voy a recoger este húmero y estaba hincado con unas vértebras. Estos serían las vértebras lumbares que se meten hacia abajo. Estos serían las vértebras dorsales y aquí están las cervicales. Por lo tanto, la cabeza estaría en este espacio. Si no está metida para abajo, aquí lo que me temo es que como está ahí hay una grieta, que se haya precipitado. ¡Ah! Sí que está la cabeza. ¿Sí? Está, sí. ¿Está ahí? Sí, están ahí los dientes. ¡Qué bien! Sí. ¡Ostras! ¡Qué caña! Qué caña. Hostia, los dientes. Qué pasada, ¿eh? Está todo... Sí, está muy bien, ¿no? Sí. No tiene... De momento sabemos que es un felino Gran. grande. Ahora, a ver... Y ya está. Ya está. L'estiu de 2013, Agustí Rivera, director del MAOBA, del Museu d'Arqueologia d'Ontinyent, m'envia unes fotos d'uns ossos i vaig donar-me compte de seguida que es tractava d'un felí, possiblement de pleistocènic i possiblement que es tractaria d'un lleopard. No? Després de la recuperació del material van fer un procés de consolidació i restauració de les restes fins a arribar a l'estudi. No? Bueno, es tracta d'una troballa importantíssima pel que fa a la taxonomia dels grans felins pleistocènics. Les restes que trobem normalment als jaciments paleontològics i arqueològics són restes molt aïllades, fragmentades. Tindre un esquelet complet amb la morfologia del crani, tota la dentició completa i també el postcranial complet, es dona una informació paleobiològica molt important, també taxonòmica, sobre com eren estos animals, estos lleopards, al Pleistocè, no? A la prehistòria. A les terres valencianes, els lleopards i d'altres carnívors van competir amb els grups humans prehistòrics per les preses i per l'ús de les coves. Tan complet i d'una conservació tan bona, pues realment a la península podríem dir que este és el més complet de la península ibèrica i un dels més complets d'Europa occidental, bueno, del registre podríem dir també mundial, no? Perquè a Croàcia, a Vietrenica hi ha 2 esquelets complets també, i després també a altres indrets d'Europa i també a la península ibèrica trobem altres esquelets però no estan tan complets com el de Aven de Joan de Guiton.